feu sí? Passeu tots cap aquí? Sí, sí. Pots fer aquí, Carles, entre l'Òlia i l'Olof, si no? Aquí, però més enrere. Sí. Quan digueu, comencem, eh? Bé, doncs, comencem. Gràcies per estar aquí, bon dia. Per començar, volíem posar en valor el debat i la participació de la militància. Així com també agrair a aquells que fan la feina invisible en moments complicats, a totes les persones que porten dies preparant aquest debat, preparant-lo tècnicament i políticament, feina que massa sovint queda relegada a la invisibilitat. Aquesta organització i aquest moviment estan ben vius. En temps de pandèmia i amb totes les dificultats que hi ha en l'actualitat, han participat més de 1.400 persones al procés de debat. Moltíssimes gràcies a tothom que manté viu l'esperit de debat i de diàleg per construir propostes polítiques. Aquest acord, l'acord, el preacord amb Esquerra Republicana no té la profunditat que el país necessita per fer front als reptes en els que es troba. Nosaltres voldríem anar més enllà i pensem que les condicions actuals són òptimes per començar un canvi de cicle i de conflicte per garantir drets socials, civils i polítics. I és per això que diem que cal anar més enllà. Però avui, amb la força parlamentària que tenim, hem arribat fins a aquest acord que una majoria de la nostra militància ha avalat. Avui no s'acaba res, però cal continuar treballant per garantir que el nou cicle que comença és un cicle d'acumulació de forces i de confrontació democràtica. Cal començar un cicle d'acumulació de forces i de confrontació democràtica. Com deia, la militància de la CUP Un Nou Cicle per Guanyar ha aprovat aquest preacord amb Esquerra Republicana, que no és un acord de govern, sinó que és un acord de mínims que el que permet per part nostra és donar el tret de sortida a una legislatura que lluitarem i farem tot el possible perquè sigui de canvi polític per la majoria i de canvi de cicle. El nostre paper ha de ser el d'empènyer la majoria parlamentària i el govern a desplegar una estratègia per fer efectius els drets que avui el marc jurídic i polític espanyol esclafa per mantenir els privilegis de les elites. Venim a generar escenaris de xoc partint de propostes majoritàries al sí de la societat catalana. Propostes majoritàries que ja tenen un suport organitzat al darrere, que són defensables físicament i que xoquen amb el marc constitucional i amb els interessos de les elites, com hem vist aquests darrers dies, amb les respostes de la patronal o dels sindicats corporatius. Volem deixar meridianament clar també avui aquí que si no es dona compliment dels acords presos o centra en la dinàmica partidista i electoralista paralitzadora de la darrera legislatura, la CUP Un Nou Cicle per Guanyar prendrem les decisions que creguem més oportunes per continuar empenyent la legislatura cap a un nou cicle polític. No donem cap xec en blanc, però tampoc ens podem permetre rebaixar el punt de partida. Avui i ara, Junts té la responsabilitat de sumar-se a aquest acord. Té la responsabilitat de sumar-se a aquesta estratègia de legislatura. Estratègia d'acumulació de forces i confrontació democràtica. Té la responsabilitat de sumar-s'hi si es vol posar al servei del país. Però també, en Comú Podem, els volem demanar una cosa.
ja que dilluns, ja que dimarts, de fet, expressaven que els agradava el que sonava de l'acord. Han de decidir definitivament si volen seguir sent la crossa del règim i la comparsa del Partit Socialista o si volen esdevenir una eina de motor de canvi d'aquest país i una eina de garantia de drets com el dret a l'habitatge o el dret a existir. Alguns elements que són claus del debat que ha tingut la militància de la candidatura. La militància d'aquesta candidatura vol que comenci aquest nou cicle i avala aquest acord perquè entén que permet que comenci, però no comparteix o no avala alguns dels punts concrets de l'acord. Els punts concrets programàtics que considera que són massa tous o massa suaus. És per això que, com deia abans, cal continuar treballant. Això és un punt de partida que ens permet avançar, però en cap cas és un punt d'arribada. A partir d'aquí, si hi ha preguntes... Sí, bon dia, senyora Reguant. Per un cantó, si ens podria especificar quins són aquests punts massa tous. Estem parlant, per exemple, de la taula de diàleg, i quan parlava del 2023, i d'altra banda, si en aquest sí avalar aquest preacord amb Esquerra, hi ha pesat, per exemple, la possibilitat que hi hagi una qüestió de confiança a meitat de legislatura, perquè l'última pàgina d'aquest preacord es deixava molt clar que és un sí reversible, no? Que s'anava avaluant i fins i tot una possibilitat de tirar enrere. Si això és el que ha pogut acabar de convèncer gent que podia ser escèptica, acabar de convèncer doncs, que votés que sí. Bé, alguns dels elements, com deia, són qüestions programàtiques. Com tothom sap, el que vam posar sobre la taula eren elements de consens del país. En cap cas era el programa polític íntegre de la CUP un nou cicle per guanyar, i el que és evident que en el procés de negociació hi ha elements que no s'han recollit en el preacord, o hi ha elements com apostar per la garantia del dret a l'habitatge que han quedat coixos per nosaltres. No desplegaré tots els punts, però hi ha elements, sobretot en clau programàtica i de govern, que són o que hi manquen elements i que per això deia és un punt de partida, no un punt d'arribada. Nosaltres seguirem treballant per empènyer el govern i el Parlament a fer un viratge clar cap a l'esquerra i, per tant, per garantir drets socials, civils i polítics. En relació a la taula de diàleg, deixar clar, i l'acord o el preacord ho recollia, nosaltres ni hem participat a la taula de diàleg, ni hi participem, ni hi participarem. No perquè estiguem en contra del diàleg, sinó perquè pensem que aquesta taula de diàleg no dona ni donarà sortida a les dues principals demandes de resolució del conflicte, que són l'amnistia per les més de 3.000 persones represaliades ni el dret a l'autodeterminació del nostre poble. El que plantejava el preacord és que nosaltres no utilitzarem la taula de diàleg com una eina per donar suport o no donar suport al govern català. Nosaltres seguirem fent oposició al Partit Socialista, com hem fet sempre per ser un partit del règim, i seguirem dient que l'única via de resolució del conflicte català és generar les condicions objectives i materials per garantir que en aquest país, abans de que s'acabi aquesta legislatura, s'exerceix el dret a l'autodeterminació. Sí, bon dia, senyora Reguant, aquí. M'agradaria si pot concretar aquest suport majoritari a la primera de les tres preguntes es traduirà demà amb la votació a favor a la investidura de Pere Aragonès. Gràcies. M'he oblidat de contestar el tema de la qüestió de confiança. La qüestió de confiança és un element més d'aquesta construcció de confiances i d'aquest avançar en la consolidació d'una legislatura en dues fases, d'acumulació de forces i de confrontació democràtica. Forma part d'aquesta suma o d'aquest anar avançant. És un element més. En relació a què es traduirà? Ahir la militància de la candidatura o fins aquest matí ha aprovat aquest preacord, que el que establia era que si s'aprovava donaríem suport a la investidura, si s'aprovava i si es mantenia en els termes que està recollit en el preacord. També tinguem clar això, la militància de la candidatura ha avalat aquell preacord, no un altre. Perdona.
Jo tinc un parell de preguntes. Com es traduirà aquest aval a la investidura? En primera votació, en segona votació, si votareu sí a tots els diputats? No sé si ja ho teniu clar, això. Hem acostumat a empats i a votacions repartides. Demà els nou diputats i les nou diputades de la candidatura votarem afirmativament a la investidura del candidat d'Esquerra Republicana, partint de que es manté i que no hi ha cap canvi en el preacord, però seguim dient que cal treballar si es vol avançar en aquesta legislatura en els termes establerts. Nosaltres continuarem treballant per millorar allò que està escrit i per afegir allò que no està escrit i que ens agradaria que quedés recollit en aquest cicle que comencem. Sí. Aquí em sents? Jo volia saber si aquest acord i el que ha sortit amb un 60% també s'ha parlat a les assemblees obertes sobre l'entrada a govern. No sé si estem més a prop de que la CUP entri a govern, més lluny, o si això de moment no està sobre la taula. Aquest és un debat que, com hem dit, sempre tindrem amb la militància. Vull dir que no és un debat que es negui, que forma part d'aquest procés que hem començat. Ahir vam aprovar o avui hem aprovat un punt de partida. La CUP continua estant, o la CUP No Cicle per Guanyar continua estant disposada a fer tot allò que sigui necessari perquè la legislatura sigui en aquestes dues fases d'acumulació de forces i confrontació democràtica. I el que és important és que allò que ara hem aprovat o aquest acord amb el que vam anar, amb el que vam arribar amb Esquerra Republicana es concreti i avanci. Aquesta és la millor manera per enfortir o teixir més complicitats. Sí, quan dieu que heu avalat aquest preacord i no un altre, què passaria si Esquerra tanca un acord amb Junts per Catalunya? Això voldria dir que hauríeu de tornar a fer un procés intern per decidir si encara manteniu el sí a la investidura de Pere Aragonès? Quan jo dic que hem aprovat aquest preacord i no un altre, vol dir que si Esquerra Republicana arriba a un acord amb alguna altra força política, ha de quedar recollit allò que ha acordat amb nosaltres, que si no queda recollit allò que ha acordat amb nosaltres, entendrem que no manté l'acord amb la nostra candidatura i, per tant, haurem de revisar això. Nosaltres partim de que Junts té clar que l'objectiu és engegar una legislatura que serveixi o que sigui útil pel país i per la majoria del país i que sigui de confrontació democràtica. El que nosaltres vam aprovar ahir amb la militància entenem que és el millor punt o un punt de partida per començar a engegar aquest cicle, aquesta legislatura, per donar resposta als interessos de la majoria i alhora per avançar en la confrontació democràtica i en la necessitat de resoldre el conflicte polític que tenim. Per tant, no entendríem que no compartís allò que nosaltres hem aprovat i hem acordat amb Esquerra Republicana. Aleshores, vosaltres us doneu algun marge tenint en compte com van les negociacions entre Esquerra i Junts per Catalunya, que poden arribar pràcticament en temps de descompte? Vostès es donen algun marge per valorar l'acord que puguin arribar els altres dos partits? Ens donem marge o no ens donem... O sigui, no és una qüestió de si ens donem marge o no, és... Hi ha aquest acord aprovat i a partir d'aquí entenem que la resta de forces han de sumar i contribuir, si cal, a millorar-lo. Millorar-lo, no renunciar-hi. No és que ens donem marge o no. Nosaltres demà votarem que sí a la investidura de Pere Aragonès partint d'un acord que tenim amb Esquerra Republicana, que entenem que és la força que ha de liderar el govern i que el compromís que tenim les dues parts és de mantenir allò que hem acordat. Volia saber... Perdó, sí. Volia saber si es pot saber el resultat de la votació, que no l'has dit, i després a què atribuïu la resistència de Junts acabar pactant. Si és més una qüestió de les polítiques socials, els acords de polítiques socials que heu fet vosaltres amb Esquerra, o si ve més pel Consell de la República, quina és la impressió que teniu? Els resultats ara us els passaran a premsa. Jo no me'ls sé
especular sobre per què Junts no vol, crec que no, no ens ajuda ni ens beneficia. Nosaltres entenem, o el que apel·lem, és a que Junts s'assumi a aquest acord i no entendríem que Junts no compartís que aquest país necessita uns mínims per viure i, per tant, una renda bàsica, o que no compartís que una banca pública és una eina estratègica per donar sortida a la crisi econòmica i social que estem vivint. He posat dos exemples d'alguns dels elements que hi ha sobre la taula, però alhora entenem que l'acord al que arribem posa les bases per recuperar consens estratègic, per recuperar la iniciativa de l'independentisme que és necessari després d'aquests últims 3 anys i que estableix les bases per treballar per un nou embat democràtic amb l'Estat abans que s'acabi aquesta legislatura. No sé si hi ha més preguntes. Si no hi ha res més, ens podries atendre en castellà? Si no es podia dir què és el que ha decidit la CUP, què és el que vais a votar en la investidura? Vale. Antes que nada, queremos empezar poniendo en valor el debate y la participación de la militancia. También la tarea realizada por parte del equipo técnico para poder facilitar este debate en estas condiciones adversas. Esta organización y este movimiento está vivo, está más vivo que nunca. En tiempos de pandemia y con todas las dificultades han participado más de 1.400 personas en este debate. Este acuerdo no tiene la profundidad que el país necesita para dar respuesta a los retos en los que se encuentra. Nos gustaría poder ir más allá y pensamos que las condiciones son óptimas para empezar este cambio de ciclo y de conflicto para garantizar los derechos sociales, civiles y políticos. Es por eso que decimos que hay que ir más allá. Con la fuerza parlamentaria que tenemos hemos llegado hasta este acuerdo que una mayoría de la militancia ha avalado. Hoy no se acaba nada. Es necesario continuar trabajando para garantizar que el nuevo ciclo que empieza es de acumulación de fuerzas y de confrontación democrática. Como decía, la militancia de la CUP, Un Nou Cicle per Guanyar, ha aprobado este preacuerdo con Esquerra Republicana, que no es un acuerdo de gobierno, sino que es un acuerdo de mínimos que lo que permite es empezar esta legislatura en la que lucharemos y haremos todo lo posible para que sea de cambio de ciclo político para la mayoría y de un cambio, ¿no?, en lo que decía, de cambio de ciclo también en lo que tiene que ver con la lucha y el conflicto. Nuestro papel tiene que ser el de hacer virar la mayoría parlamentaria y el gobierno para desarrollar una estrategia que haga efectivos los derechos que hoy el marco jurídico y político español niega para mantener los privilegios de las élites. Venimos para generar escenarios de choque partiendo de propuestas mayoritarias en el sí de la sociedad catalana. Propuestas mayoritarias que ya tienen un apoyo organizado detrás y que son defendibles físicamente y que, como decía, chocan con los marcos constitucional y con los intereses de las élites. Nosotros mañana votaremos que sí a la investidura del candidato de Esquerra Republicana, pero queremos dejar muy claro que si no se da cumplimiento de los acuerdos o se entra en la dinámica partidista y electoralista que vimos la legislatura pasada, la CUP, Un Nou Cicle per Guanyar, tomaremos las decisiones que creamos más oportunas para continuar virando la legislatura hacia un nuevo ciclo político. No damos ningún cheque en blanco, pero tampoco nos podemos permitir rebajar el punto de partida. Hoy es un punto de partida, no un punto de llegada. En el punto de partida estamos dispuestos a seguir trabajando para profundizar en estos acuerdos y mejorar
aquellas cosas que creemos que son necesarias para garantizar los derechos sociales, civiles y políticos. Decía que esperan la respuesta de Junts. Sí, esperamos o no entenderíamos que Junts no se sumara a este acuerdo, que Junts no quisiera dar respuesta a los intereses de la mayoría ni empezar esta legislatura que tiene que empezar con un marco de acumulación de fuerzas y de confrontación democrática. Entendemos que el acuerdo aprobado es un punto de partida para garantizar esto y entendemos que Junts quiere también avanzar en esto y que, por lo tanto, esperamos que se sume. Si no, ya me preguntas, ho deixaríem aquí. Moltes gràcies.